that. Bon vespre. Anem, si us sembla, per començar el ple. Ara vindrà, suposo que venen tots els regidors. I comencem el ple. Endavant. Doncs aquest ple de febrer anem per començar. I començaríem, primer de tot, per l'aprovació de l'esborrany de l'acte de la sessió anterior. No sé si hi ha alguna cosa a dir sobre l'acte. Doncs... passem a votació, doncs, aquest punt. Vot a favor. Ens queda aprovada l'acte. Llavors, anem amb els punts de donar compte al ple, donar compte dels informes del període mig de pagament del quart trimestre 2022, donar compte dels informes de morositat del quart trimestre 2022 i donar compte de l'auditoria de subvencions concedides l'any 2021. Un cop els punts donats a compte, anem amb els dictàmens. I el primer seria aprovar l'encàrrec de gestió per al desenvolupament de les funcions d'oficina d'informació al consumidor durant l'any 2023. Senyora Piella. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Sí, doncs fem l'encàrrec com cada any al Consell Comarcal perquè exerceixin les funcions de mediació en consum. En lloc de fer-ho des de l'Ajuntament de Vic, per tenir una visió global de comarca, fem aquest encàrrec al Consell i per això els ho passem. Gràcies. Moltes gràcies. Doncs si no hi ha cap petició de paraula, passem a votació d'aquest punt. Vots a favor? Es queda aprovat per unanimitat. Passem al punt 6. Aprovar l'autorització i disposició de la despesa a Rases Vic pel servei de construcció de rases, voreres, clavegram i altres obres de competència municipal que realitzen la via pública. També l'obra civil dels edificis municipals o adscrits a un servei públic per l'any 2023. Senyor Castells. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda. Doncs sí, recordem que Rases Vic, a part d'aquests serveis, també presta, doncs, com per exemple el pla de nevades, que està a punt aquests dies per si fos d'aplicació, i perquè l'empresa mixta pugui fer factures contra l'Ajuntament cal aquesta autorització de la despesa de 150.000 euros per aquest any 23. Moltes gràcies. Senyor García. Sí, gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Ens estindrem com fem en tots aquests punts sobre les empreses mixtes. Gràcies. Moltes gràcies. Doncs passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Es queda aprovat. Punt 7. Aprovar l'increment addicional salarial per l'any 2022 i per l'any 2023 a favor de la Societat Mercantil d'Economia Mixta Vialnet pel contracte de recollida selectiva de residus, neteja viària i deixalleria autoritzar a disposar la despesa corresponent. Senyor Castells. Sí, gràcies de nou. Doncs correspon, com hi hem fet altres vegades, doncs, de manera simètrica, el personal laboral de l'administració, el personal laboral de les empreses mixtes, doncs, li correspon als increments addicionals d'aquest 1,5% per l'any 22 i del 2,5% de l'any 23, que suposa una despesa addicional per el contracte vial net de 33.090 euros amb 25 cèntims i IVA inclòs. Moltes gràcies.
Doncs passem a votació. Vots a favor? Queda aprovat per unanimitat. Punt 8. Aprovar l'increment salarial de l'1,5% a la partida personal per l'any 2022 a favor de la Societat Mercantil d'Economia Mixta Minsvic per la gestió dels serveis de conservació i manteniment de l'enllumenat de la ciutat de Vic i fixar la quantitat anual pel 2023. Senyor Castells. Sí, gràcies. De fet, aquesta partida és, com diuen, seria el títol 2022, eh? Sí, 2022. És per un total, és un punt anàleg en el punt anterior, eh? I en aquest cas el total és de 14.628 euros amb 28 cèntims IVA inclòs. Moltes gràcies. Passem a votació. Vots a favor? Es queda aprovat per unanimitat. Punt 9. Aprovar l'expedient d'imposició de contribucions especials al carrer Nou, segon i tercer tram. Senyora Palmera. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Això és un tràmit més. Estem a punt de començar les obres de la reurbanització del segon i tercer tram del carrer Nou, que serà l'última setmana de febrer i la primera setmana de març. Aquestes obres ja les hem explicat, amb els veïns també, i ara toca passar les contribucions especials. Sabeu que en totes les obres de reurbanització l'Ajuntament fa un copagament del 10% de l'import de les obres. En aquest cas, la quantitat total de les obres és d'1.162.728 euros i el 10% d'això repercuteix en els veïns, que es reparteix per metre lineal de façana. Això comporta a pagar un import pels veïns de 201,80 euros per metre lineal de façana, que és el que passa ara pel ple. Moltes gràcies. Doncs passem a votació d'aquest punt. Vots a favor? Doncs queda aprovat. Punt 10. Aprovar provisionalment la modificació de l'ordenança fiscal 4. Impost i increment de valor dels terrenys urbans. Senyora Homs. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Portem a aprovació aquesta modificació de l'ordenança de l'impost de la plusvàlua perquè anualment doncs, la Llei General de Pressupostos aprova uns coeficients màxims que llavors els ajuntaments els hem d'aplicar. Llavors, ara fem aquesta aplicació per aquest any 2023, però també ja posem, afegim a l'ordenança que cada vegada que hi hagi alguna modificació i a nosaltres ens obligui a modificar els nostres coeficients, ja de manera automàtica quedaran ajustats. Per tant, avui portem a aprovació aquestes dues coses, l'ajust aquest puntual i el fet aquest de dir que a partir d'ara ja no ho haurem d'anar aprovant, sinó que ja s'ajustarà a la normativa que ens vingui. Merci. Moltes gràcies. Passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat. Moltes gràcies. Punt 11. Aprovar la modificació de crèdits del pressupost municipal de 2023 i la modificació parcial del Pla d'Inversió i Finançament de l'Ajuntament de Vic 2023-2026. Senyor Roca. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Tot i que és una modificació de crèdit i una part important d'aquesta partida va amb un equipament esportiu municipal, per això la comento jo, s'ha rebut una subvenció de la Diputació de 431.204,30 euros, que s'incorporen al pressupost municipal com a majors ingressos i, per tant, aquests diners es destinaran a inversions d'eficiència energètica. Una d'aquestes inversions, en concret 135.153 euros, van destinades a aquesta instal·lació que es va comentar l'altre dia amb els companys regidors que formem la taula d'esports, a la instal·lació de plaques fotovoltaiques a la instal·lació de les piscines municipals. Per tant, aviat podem gaudir d'aquesta millora en aquest equipament i una altra partida que és de 296.000 euros que aniran dirigits a la renovació de l'enllumenat públic de la ciutat. A part d'això hem de fer la modificació en el pla d'inversions, ja que donat que tindrem més ingressos podrem disminuir una part del finançament que ens ve via crèdit. Això és tot. Moltes gràcies. Doncs passem a votació d'aquest punt. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions?
Queda aprovat, gràcies. I punt 12, aprovar la dissolució i liquidació de l'empresa municipal Minsvic, requeriment tràmits mercantils. Senyor Castells. Sí, gràcies de nou. Doncs és un pas més per aquest important projecte, que és la xarxa de serveis urbans, que estem iniciant com a resultat de la reestructuració de l'àrea de serveis, i per això en l'acord primer que es proposa és assumir de forma directa a través de l'organisme autònom xarxa de serveis urbans doncs els serveis que presta actualment l'empresa Minsvic, per tant aquest, en previsió amb data 1 de maig. Per tant es proposa doncs fer aquesta pas endavant i requerir a l'empresa, la societat mercantil Minsvic, doncs que efectuï els passos successius necessaris perquè sigui realitat aquest traspàs cap a la xarxa de serveis el proper 1 de maig. Moltes gràcies. Senyor Comeres. Gràcies, alcaldessa, i molt bona tarda a tothom. Bé, aquest punt té una importància molt per Capgirem i per la manera de fer de la CUP molt rellevant, ja que no es tracta únicament, com ha dit el regidor Castells, de la dissolució i liquidació de l'empresa mixta Minsvic, sinó que s'està canviant el sistema de gestió mixta d'uns serveis municipals d'aquesta ciutat per un sistema de gestió directa des del propi Ajuntament. La qual cosa demostra que la creació d'un organisme autònom local, com en aquest cas la xarxa de serveis urbans, pot servir per gestionar de forma directa serveis municipals en lloc d'externalitzar-los a empreses privades com malauradament aquest govern fa amb altres serveis o té previst fer amb altres serveis. També demostra que és possible passar d'una gestió mixta a una gestió directa sense que això hagi de perjudicar de cap manera en el servei, que a vegades es posa el crit al cel si es parla de gestions directes, no? Per altra banda, demostra que la gestió directa pot servir, pot garantir els llocs de treball sense que s'hagi d'enviar ningú al carrer. I també demostra que hi ha serveis municipals als quals no hi ha cap necessitat justificada de ser externalitzats. I en diré tres exemples que coneixeran molt bé. El primer és el petit pàrquing de la nova biblioteca Pilarín Vallès, de tan sols 38 places, que no té cap raó justificada de ser externalitzat. L'altre és el servei d'aparcament regulat en calçada, que tots coneixem com a zona blava, on la nova concessió ha fet fora a 8 treballadors i on altres ajuntaments, com el de Manresa, que tenim aquí al costat i que moltes vegades ens comparem, per cert, governat per un acord entre Esquerra i Junts, on justament aquest any estan remunicipalitzant el servei i en benefici per la població, parlin els seus companys que els explicaran molt bé. O un altre servei, que és el bus urbà, el qual, en el cas de Vic, tenim un conveni prorrogat, ineficient, amb una empresa concessionària que dona un servei que és molt pèssim per la població, amb averies constants, amb busos en mal estat, bé, tots ho saben, i que ara l'Ajuntament a sobre haurà de llogar i pagar uns altres vehicles per continuar donant aquest servei. Bé, per tot això, i com és esperar, Capgirem Vic, votarem a favor de canviar la gestió mixta d'un servei municipal a una gestió directa i per tant votarem a favor d'aquest punt i demanem tant de bo, no? I pel bé d'aquesta ciutat vinguin més casos com aquest. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Castell. Bé, agraeixo tots els comentaris del company de Capgirem. Jo insistim, ja sabem que el seu model és el 100% la gestió pública independentment de cada cas, vostès creuen en un model únic d'integrar tots els serveis a l'administració i crear una administració doncs, de grans dimensions i que pugui abordar tota la feina directa a la ciutat. Nosaltres insistim que el nostre model, nosaltres creiem en la funció pública i creiem en la iniciativa privada i en l'empresa privada. Per tant, el nostre model és sempre mixt i analitzar en cada cas, cada servei, quina és la millor solució per la gestió en funció doncs, de l'eficiència del servei que es proposa en cada punt. Moltes gràcies. Doncs passem a votació. Vots a favor. Ens queda aprovat per unanimitat. Punt 13, aprovar la cessió gratuïta d'ús temporal de la primera planta de l'immoble anomenat Escola Bressol Centfora. Senyor Soldevila. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Aquest és el enèsim, bueno, no, xèsim punt que hem anat passant pel ple per anar acabant de normalitzar aquesta situació. Per tant, no m'estendré amb aquest tema perquè ja n'hem parlat moltes vegades. Moltes gràcies. Doncs senyora Vives. Sí, gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom.
Nosaltres també sempre ens manifestem en el mateix sentit, però no perquè ens repetim, no deixarem de fer-ho, ho continuarem fent. Per tant, el nostre vot serà en contra, com sempre hem anat votant durant les fases d'aquest procediment. Recordar una altra vegada que el vot és en contra per la manera en què es fa, saltant-se els protocols que farien que el procediment s'iniciés de manera justa i no pas en contra, això mai, que el projecte social que es du a terme, que es porta, que vagi a l'immoble, és projecte social, per tant, amb això ja estem absolutament d'acord. Gràcies. Moltes gràcies. No, no, a vegades els processos són tan pesats que els temes són recurrents i a vegades per això ho deia el regidor. Molt bé, doncs passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Ens queda aprovat. Punt 14, aprovar la relació de les persones propietaris i de béns i drets afectats per l'expropiació de la part de la finca situada al carrer dels Aluders. Senyora Palmera. Gràcies. El POUM que vam redactar i vam pensar un model de ciutat que es va aprovar l'any 2019 s'està gestionant i s'estan duent a terme les expropiacions fixades en aquest planejament per millora de la ciutat. I aquesta n'és un exemple. Sí, això és l'expropiació d'una finca que està situada al carrer Aluders, que dona entre carrer Aluders i carrer del passatge de la Tuta, diguem, i la voluntat del planejament era obtenir aquesta finca per obrir aquest carrer i tenir sortida. Sí, això està qualificat de vialitat en el POUM i l'expropiem perquè així ho fixa el planejament. En tot cas, ara replantejarem també si això de continuar sent vialitat o podrà ser mantenir part de l'equipament com equipament o no, perquè les diferents cotes dels carrers fan que sigui possible tenir una part construïda i una part no, per tal de donar servei a tot l'espai públic de la zona de les Adoberies. Moltes gràcies. Doncs passem a votació. Vots a favor? Es queda aprovat per unanimitat. I punt 15, aprovar la relació de les persones propietàries i de béns i drets afectats per l'expropiació de la part de la finca situada entre els carrers de Sant Jordi i Canigó. Senyora Palmera. Això és una altra zona de la ciutat, no és pas la zona de les Adoberies, però és una zona que hem de regularitzar perquè hi ha una part d'una finca que és carrer i que la fem servir com carrer, per tant s'ha d'endreçar i expropiar, i és el que es fa en aquest punt a l'inici de bona relació de persones propietàries per acabar amb l'expropiació. Moltes gràcies. Doncs passem a votació. Vots a favor? Es queda aprovat per unanimitat. I passem al punt 16, 17, 18 i 19, l'explicarem un cop en conjunt, i llavors si cas votarem cada un per no fer explicació en cada punt. Seria aprovar inicialment el projecte executiu per la instal·lació fotovoltaica d'autoconsum, Escola Joaquim Salaric, la Guàrdia Urbana, Escola de la Sínia i Vic Centre. Senyor Castells. Sí, doncs sumant-nos ja en els tres projectes que estan en execució en aquests moments d'autoconsum elèctric, més el projecte que ha explicat el regidor d'Esports a l'ETB, tenim aquests quatre nous projectes, per tant, responent també a l'estratègia que ja es va pactar amb el grup d'Esquerra d'anar passant doncs, tots els edificis municipals d'autoconsum elèctric, d'aquests quatre projectes, el primer dels quals és a l'escola Salaric, d'una potència de 40 quilowatts, una inversió de 72.694 euros. En el punt 17 hi ha el projecte en la comissaria de Guàrdia Urbana de 15 quilowatts amb una inversió de 35.890 euros. En el punt 18, l'aprovació inicial també del projecte a l'escola La Sínia, en aquest cas de 100 quilowatts, i una inversió de 116.124 euros. I en el punt 19, a l'escola Centre, també doncs, un projecte de 100 quilowatts i una inversió de 178.991 euros. En aquests dos últims casos, matisar que la potència instal·lada és molt superior perquè s'ha contemplat ja en virtut de la nova normativa que permet fer autoconsum compartit a un radi de fins a 2 quilòmetres, doncs hem dotat ja aquestes dues cobertes de més superfície de les que serien les òptimes pel centre, pensant en poder fer autoconsum compartit en altres edificis. Per tant, doncs, bueno, els quatre projectes serien un pas endavant, un pas més, que se sumen aquests dos que he mencionat a l'inici també. Moltes gràcies, senyora Balasc.
Moltes gràcies, alcaldessa, i bona tarda a tothom. Evidentment, com us podeu imaginar, en aquests quatre punts hi votarem a favor. Estem contents de que es porti a terme una de les poques intervencions que hem pogut fer durant aquesta legislatura, no? Que han set els pressupostos, i aquí agrair a la regidora Homs, que sempre ens ha tingut en compte, però ha estat una legislatura complicada amb la majoria absoluta per poder participar. Per tant, quan hi ha petits punts com aquest, com el d'abans amb les adoberies, no? Que també dius, ostres, contents de que una moció que vam presentar des d'Esquerra es porti en compte. Evidentment, com a oposició hem de continuar i hem de continuar demanant que anem una mica lents i anem una mica a poc. Està molt bé, tenim 6 punts, però ostres, si ens comparem amb altres ciutats, com abans comentava el company Roger, doncs si mirem Manresa, ara precisament doncs han aconseguit un gran import per poder posar moltes plaques en polígons, altres ciutats també. Per tant, demanaríem des de l'oposició que ens ho creguéssim de debò i que busquéssim el finançament. Ara tenim fons europeus que ho hem d'aprofitar i per tant no ens podem quedar enrere. Ens dona la sensació que anem fent, però anem fent massa a poc. Per tant, el prec des d'Esquerra serà, evidentment, votarem a favor, però el prec és, sisplau, apostem-hi més. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Dinarès. Gràcies, alcaldessa, i bona tarda a tothom. Nosaltres també, bueno, ja anàvem a fer un comentari conjunt dels quatre punts. També hi donarem suport, perquè ja és públic i notori doncs, que nosaltres apostem per tot el que sigui anar revertint aquests sistemes de malbaratament energètic. Per tant, perfecte. Però sí que els hauríem de fer el comentari de que, clar, des del nostre punt de vista, són mesures que nosaltres entenem que són de primera setmana de mandat, no? I no pas de mesures que a 3 mesos, diguéssim, hi ha unes eleccions, per tant, de quasi bé un mandat esgotat. De fet, i ho diem per què, no? Perquè, de fet, aquests quatre projectes han comentat que responen a un acord amb Esquerra. Ara se li han donat les gràcies a la regidora d'Hisenda, tot i que, malgrat fa 3 mesos justos que es van aprovar els pressupostos, cap d'aquests 4 projectes inicials té partida pressupostària assignada. Per tant, fa 3 mesos es van aprovar uns pressupostos on no es van tenir en compte aquests projectes. Els donem les gràcies d'Esquerra, perquè segurament si no fos per vostès doncs això no estaria sobre la taula. Per tant, benvingut sigui, però fent el punt de que no hi ha hagut entendre per nosaltres un criteri polític a darrere per tirar això endavant. A més, sumat en aquest acord, doncs, suposo que també hi són perquè hi ha una sèrie de subvencions que ho poden fer possible en un tant per cent. Llavors, no ho diem només per als projectes de plaques fotovoltaiques, no? Recordem també el que ja hem dit algun ple, doncs, s'acaba d'inaugurar un dels equipaments més grans de la ciutat, la biblioteca, que no té aquesta instal·lació, malgrat haver-se passat una modificació del pressupost i haver-lo encarit 2 milions d'euros en una oportunitat d'or, d'alguna manera, per poder-hi encabir aquestes plaques, i no ha estat així. Llavors, bueno, estem a l'espera de veure quina factura ens arriba l'any que ve i a veure com es tradueix totes aquestes no polítiques en contribucions de la ciutadania, en el fons. I un altre exemple també seria tot l'enllumenat públic, no? Que ara hem fet un pas superimportant, supernecessari, de canviar-ho tot a LED, però que s'hagi de canviar tot de cop vol dir que durant moltíssims anys no s'ha fet res. Llavors, ens repetim, ja ho hem dit altres vegades, que per nosaltres es va molt tard en moltes coses. I per acabar, voldríem fer un apunt ja més dels projectes que es presenten, i és en concret el projecte d'instal·lació de plaques al Salaric. No? El Salaric té unes cobertes que, a efectes de rendiment d'aquestes instal·lacions, no estan ben orientades, no? Perquè estan est-oest, i això fa que, no, evidentment, mai funcionaran al 100%, com a màxim funcionaran al 80%, i en els pitjors dies d'hivern, això ho diu el mateix projecte, en els dies d'hivern amb menys sol s'arribarà com a màxim només fins al 50% del rendiment. Llavors, la nostra proposta seria que es replantegi la col·locació d'aquestes plaques en aquest edifici
quan hi ha uns edificis al costat, que són el centre cívic i la llar d'infants, que aquests sí que tenen unes cobertes orientades a sud, per tant, tot i que sí que sabem que la superfície és menor que el Salaric, el fet de poder estar ben orientades, poder faríem les paus amb els números i aconseguiríem que amb una instal·lació més barata, perquè són menys plaques, com que poden anar al 100%, surti més rentable el tema, tenint en compte també que va ser la tercera proposta més votada als pressupostos participatius d'aquests barris que van votar col·locar aquestes plaques en aquest equipament i per tant estaria bé que es pogués recollir. Merci. Moltes gràcies. Senyor Castells. Sí, doncs intentaré respondre breument. Recordar que properament hi ha la Fira de l'Energia i Construcció Sostenible que acollim en aquesta ciutat i que aquests temes doncs, seran d'ampli debat, per tant Vic crec que no només amb la fira sinó amb moltes coses doncs s'ha pres l'emergència energètica i l'emergència climàtica molt seriosament i que hem accelerat molt aquests últims 4 anys i per tant la fira és només un exponent doncs, de cara al món professional i al públic en general per veure i debatre tot el que s'està fent no només a Vic sinó més enllà, eh? Però poso aquest exemple com a clar lideratge que volem tenir de la ciutat en aquesta matèria. Dir també que aquests projectes que sometem a aprovació ara doncs, no tenen dotació pressupostària però s'ha sol·licitat ja una subvenció a la Diputació de Barcelona que esperem doncs, que resolgui en breu i per tant és probable perquè les línies doncs, hi són que no obtinguem benefici i subvencionament extern i en tot cas si no la voluntat política és de dotar-los però no estava en el pressupost perquè esperàvem a veure si podíem aprofitar aquestes subvencions que sí que les vam aprofitar ja, aquestes ja són una realitat, aquest 1.200.000 euros per pagar els 3 projectes que estan en aquests moments en execució, aquests 3 ja s'estan pagant amb diners de la subvenció d'aquesta de Diputació de Barcelona, igual que la inversió d'enllumenat que em feia referència a la regidora, doncs també aquest 1.000.000 d'euros que hem aconseguit per renovar tot l'enllumenat de cop, per tant també ho fem tot de cop perquè hi ha voluntat política, però a més perquè hem aconseguit aquest 1.000.000 d'euros de finançament extern a banda de l'estalvi del 60% que aconseguirem, per tant que ens ho pagarà el mateix estalvi. Dir també, perquè va sortir en la Biblioteca Pilarín Vallès, la Biblioteca Pilarín Vallès és l'edifici més modern que tenim i té categoria A, etiqueta energètica A. Per tant, és l'edifici més eficient que tenim, ja disposa de renovables i a més, com he explicat abans, doncs, la podrem sobrealimentar també amb autoconsum elèctric, si volem, des d'aquesta escola-centre o la Cini o qualsevol d'aquests equipaments que provem avui, perquè estan a un radi de menys de 2 quilòmetres. Ja hem explicat doncs, que sí, a més de tenir l'etiqueta A, podria tenir encara més renovables i haver-hi posat plaques solars, però la superfície de la coberta no és de les més grans que tenim, per tant, s'estan prioritzant els edificis, ho vaig explicar un dia, doncs ja a l'inici de mandat es va fer un càlcul dels edificis, de tots els edificis municipals, el seu potencial de consum i el seu potencial de producció d'autoconsum elèctric, i es van prioritzant doncs, els edificis on l'euro invertit té més rendiment. Per tant, aquest és el criteri a seguir. Lògicament, la biblioteca, que ja el tenim en etiquetada, doncs no és el més prioritari, tot i que, insisteixo, la podrem alimentar des d'alguna d'aquestes instal·lacions que farem ara amb aquests projectes que es proposen aprovar avui perquè sobrarà autoconsum i, per tant, podrem sumar-ho en aquesta biblioteca també. Senyora Dinarès. Sí, merci. Bueno, l'etiqueta la té perquè la normativa li obliga i, a més, no... que sigui un A no té en compte això, vull dir que és un tema de climatització i aigua calenta, per tant és una millora que per nosaltres hi hauria de ser, entenc que vostès ho hagin de defensar però a nosaltres no els hi comprarem el discurs. Llavors tot aquest estalvi, tots aquests estudis que diuen vostès, repeteixo, si tots aquests projectes s'haguessin engegat i em limito el mandat perquè és la legislatura existent i no aniré més enrere, que sent vostès els mateixos que governaven podria fer-ho, però és igual. Si s'haguessin fet la primera setmana de mandat, l'estalvi energètic que s'hagués aconseguit seria, bueno, podem dedicar-nos a fer els números, segurament serien molt gràfics, però vull dir, tampoc els hi comprem. I és el que els hi deia o els hi he intentat dir abans, nosaltres ho posaríem als pressupostos perquè també és una voluntat política de posar-ho en els pressupostos, a cada ple passem modificacions, llavors és tan senzill com si políticament hi ha voluntat s'assigna una partida pressupostària i si s'atorga una subvenció doncs ja es traurà i aquests diners aniran a una altra banda. Per què? Perquè garantim que si no hi ha subvenció es farà igualment.
i d'aquesta manera no. Moltes gràcies, doncs queda clar. Passem a votació d'aquests punts. Si els grups ho veieu bé, us sembla la possibilitat de votar-los a tots junts? Tothom hi està d'acord? Secretària, sí, tothom hi està d'acord? Doncs passaríem a votació el punt 16, 17, 18, 19, que és aquest projecte executiu d'instal·lació fotovoltaica Joaquim Salarí, Guàrdia Urbana, Escola de la Sínia i Escola Vic Centre. D'acord? Doncs vots a favor. Doncs queden tots aprovats per unanimitat. Moltes gràcies a tothom. I passem al punt 20, que seria aprovar definitivament el pla director del cementiri. Senyora Palmero. Gràcies. Sabeu que l'octubre de l'any passat es va aprovar inicialment aquest pla director, que el que pretén és agrupar en un document les intervencions tant de manteniment com de gestió, bueno, com el que s'ha de fer en l'edifici, la gestió de la infraestructura de l'edifici del cementiri. Es va obrir un període d'informació pública, hi va haver unes al·legacions per part del grup de Capgirem. En concret eren tres punts. El primer punt era que en la descripció del cementiri actual, el pla director, on es consideri més convenient se faci referència a l'existència dels brigadistes internacionals inhumats al cementiri, alguns dels quals, evidentment, sense identificar, i que s'instal·lés una placa en el seu homenatge. Després, que el pla director del cementiri prevegi actuacions que puguin comportar el fet que s'ubiqui una fossa probable en termes de documentació i dignificació de l'espai, i finalment la incorporació de plaques solars fotovoltaiques per autoconsum. Si en aquests tres punts els admetem, bueno, el primer, hem descobert que hi ha una placa ja d'homenatge genèrica que es va instal·lar l'any 2015 al cementiri, i una segona placa en honor dels brigadistes internacionals que té noms i nacionalitat documentada de 20 brigadistes. Llavors, entenem que això és aquest homenatge als brigadistes, que evidentment se pot anar actualitzant. Respecte del segon punt, traslladarem la petició al Departament de Justícia a la recuperació de memòria històrica, perquè és l'òrgan competent que pugui vetllar per la documentació i dignificació de l'espai. I respecte de la inclusió de les plaques solars, també ho admetem. Per tant, els tres punts els incloem i hem modificat el document per incorporar-los i aprovar definitivament el document. Moltes gràcies. Senyor Camacho. Moltes gràcies i bona tarda a tothom. Bé, des de Capgirem Vic estem contentes que les al·legacions presentades han estat acceptades. Per nosaltres, sobretot en el primer punt, l'aposta per les energies renovables, tal com s'ha comentat en els anteriors punts, és permanent cada dia i en cada legislatura, i ho seguirem defensant sempre. Per l'altra banda, celebrem també que hi hagi un reconeixement dins del propi pla director. Sí que ja érem conscients de l'existència d'aquestes plaques que reconeixien a les brigades internacionals de l'hospital que es va muntar en l'actual Col·legi Escorial, però justament encara ens enorgulleix més que coincideixi amb la commemoració de les entrades de les tropes feixistes a la ciutat el passat 1 de febrer, on la premsa obria el titular amb Vich vuelve a ser d'Espanya, per exemple. Que serveixi de record que totes aquestes persones que van defensar els seus principis i conviccions amb la seva pròpia vida eren per aconseguir una millor vida col·lectiva en matèria de drets i que van acabar destrossats pels posteriors anys de dictadura feixista. Avui, cada dia, doncs, un record per totes aquestes brigadistes internacionals i fins a la victòria. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Pena. Endavant. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. A favor, com ja vaig fer anteriorment, perquè amb aquest pla director es pugui conèixer i tenir una diagnosi de l'estat de la infraestructura i poder millorar les condicions del cementiri actual, millorant les instal·lacions i adequant-les a la normativa vigent, així com planificar l'ampliació d'aquestes instal·lacions per tal de donar resposta a les noves necessitats. Gràcies. Moltes gràcies. Doncs passem a votació d'aquest punt. Vots a favor. Es queda aprovat per unanimitat. I acabats els punts de ple, hem vist ja la relació de decrets del mes anterior i d'actes de la Junta de Govern, passaríem a pregs i preguntes i començaríem pel primer prec d'Esquerra Vic, que seria Carril Bici Vic-Matlleu. Senyora Terri Cabres.
Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Doncs bé, la darrera comissió de territori ens vàrem interessar una vegada més per l'estat d'execució del projecte del carril bici que uniria Vic amb Manlleu. El regidor Castells ens va explicar que s'havia estat reunint amb representants de la Diputació per saber què és el que estava passant, però que no ens podia donar cap explicació de quin punt es trobava. I quan li vàrem demanar què és el que podíem fer, que com es podia ajudar, ens va venir a dir que potser hi haurien altres, o podrien haver-hi altres prioritats en l'execució d'altres projectes. Nosaltres vàrem parlar amb la Diputació i des d'allà ens han dit que el projecte està sobre la taula de l'Ajuntament, segons ens han explicat, pendents de que hi donin el vistiplau per poder iniciar aquesta execució, i que això ja fa mesos que està d'aquesta manera, que per tant una mica la pilota estaria a la teulada de l'Ajuntament. Llavors el prec va en aquest sentit, en saber realment si és així i el per què l'Ajuntament ara doncs està posant suposadament unes pegues en l'execució d'un projecte que estaria aprovat des del 2018 i que en aquell moment el propi Ajuntament, juntament amb la resta de representants, elevaven, com no podia ser d'altra manera, aquest projecte per als beneficis que portaria d'aproximació, de mobilitat sostenible, etc. Doncs això, el prec va en aquest sentit, i en quines accions pensen fer per veure, per desencallar-ho, perquè si aprovem projectes però llavors a l'hora d'executar no garantim aquesta execució, tampoc no té massa sentit, no? Dona com poca seguretat. Per tant, el prec aniria en aquests dos sentits. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Castells. Bé, no sé, ens indicaran a quina taula està de l'Ajuntament exactament, perquè no ens consta, no... Jo reitero el que es va explicar a la comissió. Aquest camí es va planificar anys enrere, posteriorment va aparèixer doncs una infraestructura de canalització d'aigües que dificultava l'execució tal com estava projectat, per tant es havia de replantejar el projecte, fet que l'encaria enormement. Arrel d'aquest temps que ha anat passant, també el Consell Comarcal ha elaborat un pla de camins de totes les comunicacions intermunicipals, per tant va aparèixer doncs tot un pla de camins nou amb unes prioritzacions també de què era necessari. Recordem que hi ha la connexió amb Sant Eugeni de Berga, que ens consta que l'Ajuntament hi està treballant, de Sant Eugeni, doncs també per connectar els polígons de Sant Eugeni amb Vic, que tenim molts treballadors que fan a diari doncs aquest recorregut, o també cap als polígons provinent des de Roda de Ter, etc. Per tant, la comarca té un pla de priorització, el que ens consta també. O sigui, la resposta, em reitero, jo personalment, que també estic al Consell Comarcal, i el Consell Comarcal he anat indagant, actualment no sé qui té encallat aquesta proposta, en tot cas sí que ens costa aquestes dificultats pressupostàries, per tant algú de Diputació doncs, ens podrà respondre, que des de la comissió fins avui doncs, no he tingut ocasió de parlar, perquè si no sí que sabríem on està de la Diputació, evidentment, però no he tingut ocasió de parlar doncs, encara aquesta setmana amb la Diputació. I insistir això, que el col·lectiu Osona en Bici també reclama una revisió d'aquest projecte, ja no només perquè fa referència a aquesta infraestructura que s'interfereix, sinó a més a més replanteja en un traçat alternatiu. Per tant, des de l'Ajuntament proactivament sí que hem anat valorant com havia d'evolucionar aquesta interconnexió amb Manlleu. Vull dir, actualment existeix per camins rurals i hi ha molts usuaris, insisteixo, Osona en Bici com a col·lectiu significatiu que promou l'ús de la bicicleta, són els primers que reclamen una revisió profunda d'aquest projecte i plantejar-lo pels camins existents. Per tant, nosaltres ens n'hem preocupat, hem fet el seguiment, però en concret la proposta original doncs, hauríem d'esperar que Diputació es pronunciés a veure si cal mantenir-la tal com estava plantejada o sobre el debat realment de replantejar el projecte atès aquest sobrecost i contemplar les peticions del col·lectiu que en fa més ús. Moltes gràcies, senyora Terricabres. Sí, gràcies, alcaldessa. Bé, no, nosaltres no sabem a quina taula estaria de l'Ajuntament, en tot cas, ho haurien de saber vostès. Sabem en quin sobrecost estaria rondant aquesta quantitat? Una miqueta sí que ens agradaria saber això, quin sobrecost ha tingut i què passarà amb aquest projecte, perquè al final, ostres, es va publicitar, era un projecte molt encertat i, com li deia, no? Els representants dels diferents ajuntaments, en aquest cas la pròpia alcaldessa, doncs, remarcava que era un projecte bonic i que era un projecte interessant i que era un projecte que d'alguna forma havia de tirar endavant, i el celebràvem que se n'hagués aprovat, i ara de cop sembla que perquè hi ha aquest sobrecost, que tampoc sabem en quina quantitat,
suposadament estaria aquest sobrecost, i que a més hi hagi aquest pla de camins, però clar, que llavors què vol dir? Que en prioritzem d'altres en detriment d'aquest, i llavors què passa amb els projectes que s'aproven, perquè no s'acaben executant? Sí que agrairíem una miqueta, sisplau, si es pogués una mica esbrinar tota aquesta informació que està, que no, sembla que com que hi hagi inestabilitat d'informacions, que ens puguin explicar-nos bé a quin punt estem, i des de nosaltres, en aquest cas des del nostre grup, sí que ens agradaria molt que tirés endavant aquest projecte, perquè ens sembla que és molt, molt interessant, molt important per apropar aquestes dues poblacions, inclòs el GURB, que també passava per allà al traçat. Va, gràcies. Senyor Castells. Sí, gràcies. Doncs recordar que l'Ajuntament de Vic no és el promotor d'aquest projecte, vull dir, hi ha tres ajuntaments, de fet és l'Ajuntament que en té menys tram, val? Per tant, vostès governen l'Ajuntament de Manlleu i l'Ajuntament de GURB, que són els que tenen la major part de traçat. Per tant, en tot cas, nosaltres hem fet la feina de fer seguiment d'aquesta infraestructura. El sobrecost sí que està valorat, la regidora Palmera ens pot precisar, però estem parlant d'un import considerable, de més d'un milió d'euros, d'aquest ordre de magnitud, i no només de diners, sinó de dubtes en la viabilitat de fer passar una infraestructura com aquesta per sobre la canonada que porta aigua a la ciutat de Vic. Per tant, arrel d'aquest sobrecost, que era proporcionalment enorme, vist la inversió, va ser quan es va replantejar la necessitat de fer un modificat del projecte o d'estornellar-ne alternatives. I nosaltres vam passar aquests dubtes, i aquí és on s'ha quedat, amb els dubtes de si cal seguir invertint en modificar aquest projecte, perquè, insisteixo, s'han succeït llavors col·lectius que han demanat la revisió fins i tot del traçat i apartar-lo doncs, del traçat original. Per tant, aquí està la situació, vull dir que s'ha de, la comarca, no l'Ajuntament de Vic, la comarca s'ha de plantejar si es replanteja aquest projecte i es fa per als camins existents o paral·lels als camins existents, o es manté tal com estava previst i es busca el finançament per aquest sobrecost. Moltes gràcies, senyor Terricabres. Disculpi, gràcies, seré molt ràpida i molt breu. Evidentment, sabem perfectament que el projecte prové de la Diputació majoritàriament, de fet és qui havia d'assumir el cost més important, juntament llavors amb l'Ajuntament de GURB, Vic i Manlleu. De fet, ja ens anem ocupat, no?, de poder parlar amb tots els intervinents, i justament ho diem aquí en el ple perquè sembla ser que el que diu vostè, no?, el projecte estaria parat justament a causa o per la inactivitat, en aquest cas, de la manca de voluntat, una mica jo crec que amb les seves paraules se'n pot deduir, de tirar endavant l'execució del projecte. De fet, vostè parla d'un canvi d'un sobrecost amb un clavegueram que jo, si no tinc mal entès, passaria per aquí, no? Llavors ho hauria d'assumir l'Ajuntament de Vic. Llavors una miqueta vostè ens diu que parlem amb els responsables dels ajuntaments que són d'Esquerra, evidentment ja s'ha fet, però que el problema no ve d'aquests ajuntaments, sinó que el problema vindria a l'Ajuntament de Vic. Simplement matitzar aquesta qüestió. Gràcies. Bé, per no allargar-nos més, no, ho deixem estar. Si cas en alguna comissió en parleu o el traiem, ho dic perquè si no ens anem... Ja fem, no? Ja podem fer una moció si convé. Passem a l'altre prec, carrer Sagrada Família, senyora Balasc. Moltes gràcies, alcaldessa. Bé, aquest prec és bé dels veïns d'aquest carrer de la Sagrada Família. Sé que vostès estan al cas, que ells han fet queixes del trànsit que hi ha en aquest carrer, un trànsit molt elevat, amb molta velocitat, amb molta rapidesa dels cotxes que passen per allà. Sí que s'hi van posar els semàfors, però tot així això no s'ha solucionat, amb molt de trànsit, perquè és un lloc, com tots sabem, no?, una entrada i una sortida a Vic, amb una universitat al mig que porta un gran volum, i que fins i tot hi ha hagut doncs, atropellaments importants en aquell carrer. Els veïns van demanar alguna solució en aquest carrer, no se'ls hi ha donat, no se'ls hi ha proposat cap solució en aquests problemes, i es van posar en contacte amb nosaltres doncs, perquè ho féssim evident en un ple en l'equip de govern per veure si s'hi pot posar solució perquè estan espantats i tenen por que passi alguna cosa més greu. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Palmera. Gràcies. Nosaltres estem en permanent contacte tant amb els veïns del Sucre com els veïns del Castell d'en Planes.
I aquest neguit que vostè parla sempre s'ha explicat i de fet aquí s'han posat semàfors gairebé totes les cruïlles, gairebé totes les cruïlles del carrer Sagrada Família té semàfor i ha millorat notablement. És a dir, aquests accidents de què vostè parla van ser anteriors a la semaforització de tot el carrer. No hem obtingut nosaltres més crítiques a partir d'aquest canvi que vam fer en el carrer. Per tant, ja tornarem a parlar, a veure quin és el problema, perquè això es va donar resposta posant els semàfors. Per tant, ara no entenem molt bé quina és la nova demanda dels veïns que no coneixem. Senyora Balasc. Moltes gràcies, alcaldessa. Aquest és el prec, amb els semàfors no n'hi ha prou, continuen tenint problemes, continuen tenint molt trànsit i per tant demanen això, que se'ls escolti bàsicament i que se'ls hi posi alguna solució. Moltes gràcies. Senyora Palmero. Sí, escolta, que els escoltem, posem semàfors, posem reducció de velocitat, és a dir, limitació de velocitat, i ara, a més, hi ha un projecte que està a punt d'entrar, que els redactors ens entregaran aquesta setmana, que és la pacificació més àmpliament d'aquest carrer, no? Incorporant carrils bici per acabar d'enllaçar amb les obres que estan a punt de començar, que van de l'alberg a la zona esportiva. Per tant, entenem que tot plegat, amb una reducció d'amplada i tot, serà, com vull dir, continuem treballant en aquest sentit. De tota manera, ja parlarem amb els veïns que vosaltres dieu i a veure què es pot fer mentrestant. Moltes gràcies. Passem ara a precs i preguntes de Capgirembic. I el primer prec seria: quins col·lectius van dirigits als plans ocupacionals que ha posat en marxa l'equip de govern de Vic? Senyora Vives. Gràcies. Sí, un dels eixos de la petició dels col·lectius trans ha estat el fet de poder accedir al mercat de treball. Aquesta reivindicació no és fruit d'una voluntat o de voler gaudir d'uns beneficis respecte a la resta de la ciutadania, sinó que està basat en una precarització estructural i projectada en el temps, que ens situa en un 80% de persones trans desocupades. Les raons són vàries i diverses, però tenen totes un punt en comú i que representa la principal problemàtica, i és la discriminació. Per tant, el col·lectiu de persones trans formen part de col·lectius vulnerables reconeguts tant pel Parlament Europeu com per les últimes iniciatives legislatives en l'àmbit de l'Estat espanyol, com el Parlament de Catalunya, la Llei d'Igualtat de Tracte i No Discriminació, tant a nivell de l'Estat espanyol com la norma catalana ja reflecteix i legisla sobre aquestes qüestions. L'any passat, el Govern de Catalunya va posar en funcionament un pla de xoc per donar solució a aquesta problemàtica estructural de la mà de la Conselleria de Feminismes, juntament amb la Conselleria de Treball i Empresa, amb un pla anomenat Línia Trans Desocupació de Llarga Durada Dona, que consisteix en unes subvencions a la contractació de les persones trans. I aquest any s'ha tornat a fer aquesta convocatòria. Ens agradaria que ens expliquessin si hi ha plans ocupacionals que s'hagi posat en marxa, que hagi posat en marxa l'equip de govern, que vagin dirigits als col·lectius de persones trans. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Homs. Gràcies, alcaldessa. Aquesta convocatòria que comentes, l'Ajuntament s'hi ha acollit, hi ha diferents col·lectius, un d'ells és el col·lectiu de persones trans, i nosaltres sempre que ens acollim a totes, tots els plans d'ocupació ens interessen, perquè és mà d'obra, no? És gent qualificada, que ens dona suport als diferents departaments de l'Ajuntament, per tant ens interessa, a part de donar oportunitats laborals, evidentment. I en aquest cas el que fem sempre és mirar si hi ha persones susceptibles de poder-s'hi presentar, vale? En aquestes subvencions, perquè si no, no d'allò, i en aquest cas s'ha fet, i sí, i agafarem la línia, i llavors el SOC és el proveïdor de perfils, Nosaltres amb això només recollim, diguéssim, les propostes que ens fa arribar el SOC, i després nosaltres, si compleixen els requisits, les incorporem. Vull dir que en aquest cas hi ha una convocatòria ara oberta en la qual l'Ajuntament de Vic evidentment s'hi acollirà, i el col·lectiu de persones trans és un dels col·lectius diana d'aquests plans d'ocupació. Moltes gràcies. Senyora Vives. Sí, en qualsevol cas el col·lectiu de persones trans no són coneixedores d'això. I ens han transmès, a més ens han transmès, que se senten absolutament discriminades per l'equip de govern. I els hi diré més, a nosaltres ens han fet arribar el seu malestar i aquesta desconeixença, que vostès em diuen que sí que s'han subscrit aquests plans d'ocupació, aquesta subvenció, i elles no en són coneixedores.
Ser trans no és una nova forma d'exotisme ni una moda. S'ha de tenir en compte la precarització, a vegades dramàtica, per a algunes persones que no tenen ni l'empar de les seves famílies ni cap mena de suport, ni tan sols en la problemàtica del dret a l'habitatge, on aquestes persones són tractades amb absoluta indiferència. I l'oficina de la xarxa SAI no pot fer-hi res, perquè no tenen ni protocols actualitzats en qüestions d'identitat de gènere. En definitiva, i segons el que ens fan arribar a elles, vostès contribueixen de manera ferma i decisiva que tot continuï igual. No donen resposta a una part, malgrat que és molt minoritària, de la població trans de Vic, tenint en compte, a més, que tot això té una projecció també al Consell Comarcal, que al final es fa un còpia i pega del que passa aquí a Vic. En definitiva, les seves polítiques són claríssimament discriminatòries i tipificades dins l'articulat de la llei per la igualtat de tracte i no discriminació vigent, i afavorint col·lectius vulnerables, que també n'hi ha, vers a uns altres. Això el que fa és fomentar encara més la desigualtat. Gràcies. Em sap greu, una mica el retret, potser la informació no ha arribat com d'allò, però ja tillada una cosa, potser primer hem de posar una mica de dubte i si ha fallat la comunicació no ha arribat, però no era... Quedem, com deia un regidor, que de vegades quedo perplexa. Senyor Homs. És que, bueno, a banda d'aquestes acusacions que són bastant fortes i crec que s'haurien de contrastar abans de fer-les, però amb això no hi entraré, entraré en el tema dels recursos humans, que és el meu camp. No estan publicades encara les bases, vale? Per això no els hi ha arribat, d'acord? O sigui, és que no ens han atorgat la subvenció. O sigui, nosaltres, el SOC, et fa una proposta, com a ajuntament acceptes o no acceptes, però abans d'acceptar nosaltres fem l'exercici de veure si tenim persones potencials per poder-s'hi presentar, vale? Perquè és un exercici d'eficiència, vale? Perquè no llançarem una cosa o no acceptarem una cosa que després no puguem cobrir, i estem en aquest punt. Després nosaltres ja hem fet la resolució, hem dit d'acord, sí que volem tots aquests perfils perquè tenim opcions de poder-los cobrir, i ara estem aquí. El SOC ens ha de resoldre. Quan en resolgui, nosaltres recollirem les persones, doncs, que les propostes de les persones que d'allò, i llavors. I de tot això, evidentment, com qualsevol altre procés, se'n farà publicitat amb tota la transparència, es posarà a les xarxes socials, es posarà a tots els canals que nosaltres tenim de comunicació. Llavors, aquestes persones que han fet arribar aquesta queixa, vull dir que entenc, que puguin estar molestes perquè no els hi ha arribat, és que no els hi ha d'haver arribat perquè encara no ha passat, d'acord? Llavors estem en aquest punt, val? Llavors evidentment quan arribi, com qualsevol altra publicitat que fem de recursos humans, quan tenim opcions de donar feina a les persones, ho farem públic, només faltaria, eh? Senyora Vives. Sí, en qualsevol cas, d'acord amb tot el que m'explica, però si un col·lectiu se sent discriminat, al final el qui té la responsabilitat que no s'hi senti és l'equip de govern. I en qualsevol cas, potser la comunicació hauria de ser més fluida i d'alguna manera elles no haurien de per què sentir-se discriminades. Per tant, penso que seria important almenys establir contactes. D'acord, assumim la culpa, doncs. Anem per l'altra. Quin criteri s'ha seguit des de Mobilitat per establir aquests cartells Vic Ciutat Universitària a totes i cadascuna de les entrades de la ciutat, senyor Camacho? Sí, molt breument. Ja des de fa unes setmanes van aparèixer un seguit de rètols a les entrades de la ciutat amb el lema de Vic Ciutat Universitària, amb el logotip de la Universitat de Vic i del propi Ajuntament de Vic. Ens agradaria saber quin criteri s'ha seguit per poder establir aquests rètols a totes i cadascuna de les entrades de la ciutat. Moltes gràcies, doctor Imany. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Bona tarda a totes i a tots. El criteri que s'estableix és que nosaltres som una ciutat universitària, és la seu de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, com altres ciutats. Per exemple, si vostè va a Manresa o va a Girona, veurà que hi ha aquest tipus de cartells, i no és un criteri de mobilitat, és un criteri d'identitat, que és molt diferent, no? Un orgull de ciutat que som universitat. Si vostè se'n va a Pisa, a Itàlia, o a Siena, que són ciutats universitàries que hi ha, Pisa, per exemple, té cap a 50.000 estudiants, veurà cartells a tot arreu. Si se'n va a Coimbra, que és una de les universitats més antigues, veurà també que hi ha el cartell. Per tant, jo penso que demostra que és una ciutat activa, que tenim un orgull acadèmic i que això comporta, doncs, molta activitat cultural, activitat de coneixement, i també hem de dir que això comporta un enriquiment econòmic, tal com va dir el professor Soler Parellada.
porta activitat econòmica. Per tant, aquest és el criteri, no? Que no ens podem enganyar. Fixi's vostès que els hospitals de Vic, com l'Hospital General de Vic o l'Hospital de la Santa Creu, tots es diuen hospital universitari. Quins avantatges té això? Doncs es troben, ens diuen els gerents, que venen molts metges a treballar dient que venen a Vic perquè, com té universitat, podran donar classes a part de la seva activitat assistencial. Tenim un centre tecnològic com el BETA, aquí hi ha més de 50 investigadors. Per tant, això aporta enriquiment a la ciutat. Per tant, orgull de pertànyer a una ciutat que té universitat. Moltes gràcies, senyor Camacho. Moltes gràcies. Bé, doncs, gràcies per l'explicació, doctor Imany. De fet, ens agrada que ens hagi explicat el motiu pel qual aquests rètols han estat col·locats. El sentit del nostre prec anava més en la línia de que, com vostès són coneixedores, just fa un any el Capgirem Vic va presentar una moció on es demanava la col·locació d'uns rètols a les entrades de la ciutat on es posés que Vic estava en contra de les violències masclistes i LGTBI-fòbiques. Una petita acció no gaire plena de contingut enfront als fets, però sí molt plena de contingut enfront les declaracions d'intencions que té aquesta ciutat. Vostè m'ha explicat tot un seguit de punts en el qual se senten orgullosos de tenir una ciutat universitària. Doncs nosaltres, per aquest mateix punt, també ens sentim que no va ser valorada de la millor manera a la proposta que vam presentar nosaltres fa just un any, en el qual també ens sentim orgullosos de que sigui una ciutat feminista en contra de les violències masclistes, en pro dels drets col·lectius LGTBI+, i aquí només se'ns van posar traves des del Departament de Mobilitat, enfront de que se'ns deia que només es posarien aquests cartells en quatre punts de la ciutat per criteris de mobilitat tècnics i per no distreure els conductors. Els vam acceptar, però veient ara el criteri que han seguit enfront d'aquests rètols, i sabem que des de la comissió se'ns va dir que no tenia res a veure, perdoni, nosaltres creiem que hi té molt a veure i és totalment equiparable, enorgullir-se d'una ciutat universitària i enorgullir-se d'una ciutat feminista i en plor dels drets LGTBI+. Per tant, demanem que des de l'equip de govern contemplin la possibilitat des d'avui fins al 8 de març, de la mateixa manera que s'han col·locat aquests rètols, s'acabin de col·locar també rètols explicatius com els que vam portar a l'aprovació fa just un any, a la resta d'entrades de la ciutat. Moltes gràcies. Jo diria que allà es va aprovar aquesta moció. Nosaltres com a ciutat també volíem donar el missatge i l'orgull de que som una ciutat amb aquest missatge que portava la seva moció i aquí el vam acollir. Nosaltres ara podem estar orgullosos d'aquesta ciutat, dona aquest doble missatge, a l'encontre de la violència i que som una ciutat universitari. I d'entrada la retolació quedarà així i no la tocarem pas. Acabats els precs i preguntes, doncs donaríem per acabat aquest ple de febrer. Fins a la propera. Moltes gràcies a tothom.